Gràcies, president. És que estem una mica cansats d'aquest debat. Aquí estan tots els arguments jurídics, educatius, socials, sociolingüístics, científics, de reconeixement internacional d'un model sociolingüístic que tenim, que ens hem dotat, que ens hem autodotat a casa nostra i que hem decidit nosaltres mateixos, primer principi democràtic. Però és igual perquè no volen escoltar ni la majoria democràtica en aquest país, ni la majoria d'aquesta cambra, que és qui legisla, ni el consens desbordant que hi ha a tota la comunitat educativa, ni tantes i tantes expressions i manifestacions del model d'immersió lingüística. Parlaven de Burgos, jo sóc de Zamora, puc fer la meva intervenció en anglès, en francès, en castellà o en català, si volen la faig, no tinc cap problema. No tinc cap problema, a més m'encanta la cultura universal castellana, més igual podem parlar de Miguel Hernández, per ser un institut del País Valencià on 600 alumnes no poden estudiar en català l'any que ve. No he sentit mai a cap dels grups que defensen l'apartheid que es viu al País Valencià i a les Illes Balears, 150.000 ha arribat a ser al País Valencià i a les Illes Balears també, i mai han dit res. Per tant, també principi d'hipocresia, el primer era principi de profund menyspreu a la profunda legitimitat social i democràtica que té la immersió lingüística que, com és sabut, va néixer a Santa Coloma. No seguiré. Dos, Somba va dir el 2011 que si no afluixaven els atacs al català i aquest debat artificial acabaríem entrant en una situació d'inestabilitat. I això és el que passa, que han trobat un filó d'inestabilitat política, una estratègia de la tensió i de la imposició. La democràcia, un debat aquí que portem ja 6 mesos debatint, no depèn d'una llei immanent i estàtica, depèn de la sobirania popular, de la democràcia i de que entre tots i totes decidim com la immersió lingüística. Em sorprèn moltíssim que el senyor García Cuevas parli de Rosa Parks, no només per la política del PP respecte a les minories i les poblacions migrants arreu del món, no només per això, sinó perquè precisament vostè ha dit una cosa que nosaltres li reconeixerem obertament. Vostè ha dit a títol personal, conscient i material i en cambra parlamentària un acte de desobediència. Sí, és un acte de desobediència. Desobediència que ha canviat i ha millorat aquest país. Avui hem parlat de feminisme i del dret a l'avortament i els primers centres de planificació sexual contra la dictadura nacional catòlica contra les dones es va fer als barris populars d'aquest país al moviment veïnal. Expliquen què era la salut sexual i reproductiva. Segrestant autobusos a la Trinitat o a Nou Barris perquè arribés al transport públic. No pagant impostos com amb la guerra de l'aigua. No ens volien una consulta i ens van demanar i veu tenir 555. O amb la insubmissió al servei militar obligatori. Els fills de molts diputats i diputats que avui estan aquí no prendran a matar ni a morir perquè 40.000 persones ens hem negat a fer el servei militar obligatori. Hi ha un proverbi africà que diu que ells tenen el rellotge i nosaltres el temps. Vostès tenen el rellotge de la imposició, però nosaltres tenim el temps de la llibertat. I a títol personal i antropològic i històric, ahir la senyora García Cuevas, molt amablement, va pujar fins al meu escó a donar-me la sentència. A mi em va recordar un paràgraf de la meva vida personal i col·lectiva, que és quan dos senyors uniformats van venir a casa meva a donar-me una carta dient-me que havia d'anar a fer la mili. Per tant, amb el plaer, amb la necessitat de la desobediència, amb la diplomàcia de la rebel·lia i reproduint aquell gest, faré amb la sentència que s'entrega ahir el mateix que jo i 40.000 persones vam fer aleshores. A la paperera de la història i de la ignomínia i de la vergonya.